Bon dia, senyors síndics, autoritats, premsa, també la gent que ens estigui mirant des de casa. Em centraré en aquest discurs en allò que podem millorar per un criteri sobretot d'utilitat i intentarem també cada vegada que siguem crítics oferir alternatives. Seré concret, que és un discurs que de fet complementa bé el discurs més de profunditat simbòlica i institucional que ve de fer la senyora Vela. A nosaltres també ens va sorprendre, com a la resta de l'oposició, el discurs victimista del govern d'ahir, perquè creguin que en els 3 anys de legislatura que portem, la nostra voluntat ha estat i segueix sent la d'arribar a enteses i fer progressar el país. Tant de bo vostès haguessin tingut molts més èxits, perquè haurien estat també els èxits d'Andorra. I la nostra lleialtat al país és total, és la raó també per la qual nosaltres ens dediquem a la política. Van comentar com Andorra està en una situació millor que en anys anteriors. És un discurs bastant triomfalista. Avui, seguint potser una mica amb aquesta dinàmica, el senyor Carles Naudi parlava d'Andorra sent un dels millors països del món, el millor país del món. Ens estimem tots a Andorra, confiem tots en les possibilitats d'Andorra. Ens dol, però, veure com els joves no tornen, els jubilats marxen del nostre país i com l'activitat econòmica de qualitat és difícil de veure. I els professionals de fora no volen venir. Aquest és el millor país del món per qui? És una reflexió que pensem que és prou rellevant. En tot cas, es va dir des del govern que l'oposició no ha presentat cap idea, pràcticament, que ha estat crítica amb tot i que s'ha endarrerit els projectes. Ens agradaria potser que el govern especifiqués en què pot l'oposició endarrerir projectes a un govern que ho fa, que governa amb majoria absoluta i que, per tant, pot escurçar els procediments o agilitzar-los. En tot cas, la nostra vocació és de col·laboració. És la legislatura en la qual més lleis conjuntes s'han aprovat des de l'any 1993, és a dir, lleis presentades per tots els grups parlamentaris. La Comissió Legislativa d'Interior, que jo la conec prou bé, ella sola ha estat al centre de 5 proposicions de llei presentades entre tots els grups parlamentaris, amb un molt bon tarannà d'entesa. És un tarannà que no es trasllada quan les propostes venen des dels nostres grups parlamentaris. Concòrdia ha presentat 10 proposicions de llei en solitari amb el que portem de legislatura i cap d'elles ha passat el filtre inicial d'aquesta cambra per poder entrar a ser discutida en comissió legislativa. Algunes d'elles, com la del programa d'acollida de les persones nouvingudes, que finalment el govern sí que ha acabat desenvolupant, però amb els seus propis mecanismes, o l'increment dels requisits d'inversió pels residents passius i els comptes propis, que també s'ha acabat desenvolupant, però després d'un rebuig inicial a la nostra proposició, que alenteix, així sí, el procés de millora de les nostres institucions. Mirin, Concòrdia se centra en el model de creixement per Andorra. És, en el fons, l'etos, el nucli dur del que som nosaltres com a partit polític. Andorra té un model institucional molt clar, el pacte del 93 el va reforçar, tots creiem en les institucions andorranes tal com estan constituïdes, el que falta és un veritable pacte econòmic, el que ens falta és una Constitució econòmica. I la raó per la qual ha estat tan fàcil entendre'ns amb les institucions, malgrat que el procés constitucional fos llarg, i fer això que a vegades. Però en tot cas és més fàcil entendre's quan les institucions s'han de crear que modificar l'economia quan l'economia ja funciona, perquè evidentment això crea perjudicats. El pas cap a l'economia de qualitat, a la que tothom fa referència, implica renúncies importants. I aquestes renúncies estan relacionades, per exemple, amb les activitats que s'autoritzen per part del govern. Si el govern segueix autoritzant activitats low cost, activitats de massificació, això va directament en contra d'una economia de qualitat. I en aquest sentit, en això podem estar d'acord amb el discurs del senyor Carles Naudi. Hi ha d'haver renúncies i són renúncies absolutament necessàries, perquè la massificació és l'enemiga de la qualitat. Nosaltres pensem que endreçar aquest canvi de model de país
té molt a veure amb el poder adquisitiu, que en el fons són els ingressos menys els costos de vida, els salaris i costos com per exemple el de l'habitatge, entraré a parlar-ne amb més profunditat, la qualitat de l'entorn i la gestió del territori. A Andorra no tenim petroli, no tenim grans recursos naturals, el que tenim és terreny. I com administrem aquest territori, amb quina velocitat l'administrem, determina també les possibilitats per a les generacions futures, determina també el nostre model econòmic. Un urbanisme d'altíssima densitat perjudica directament la qualitat de vida. Veure com proliferen al nostre país estructures de 15 o de 20 plantes, per nosaltres és una gran contradicció. És la pèrdua del sentit d'escala que durant tants anys ha caracteritzat el nostre país. I no s'hi val dir que és quelcom que depèn dels comuns. Els comuns poden revisar el cap de govern que depèn dels comuns. Miri, senyor cap de govern, vol que a la propera sessió ordinària aprovem una llei urgent, tots els grups d'aquesta cambra, limitant a 10 plantes les edificacions del nostre país? Perquè nosaltres ja estem disposats. Tirem endavant, sense perjudici dels projectes que ja estan entrats, que evidentment crearien un gran perjudici a les persones que hi han invertit i ja estan construint. Però per a nous projectes s'hauria de limitar, i s'hauria de limitar immediatament, i no hi ha la voluntat de fer-ho. I el govern sap perfectament que els comuns no poden canviar els plans d'urbanisme fora de les fases ordinàries, si no és amb modificacions molt puntuals. Aquest és una vegada cada 6 anys. Fem un canvi, doncs, profund, i instem des del meu grup parlamentari al govern, aprofitem el mecanisme de la Comissió Legislativa que s'ha creat per la modificació de la Llei General d'Ordenació del Territori i Urbanisme perquè aquest canvi tingui lloc. En tot cas, una població, l'andorrana, que està creixent fortament, amb una natalitat molt baixa. De fet, som el país d'Europa en el qual la taxa de natalitat és més baixa. Això ens hauria de preocupar molt. És una qüestió també identitària per a nosaltres, perquè vol dir que per suplir aquesta natalitat que no hi ha ara mateix al país necessitem molta més immigració, i una immigració amb una altíssima rotació, i en parlaré una mica més tard. I necessitem no solament millorar el poder adquisitiu, millorar la qualitat de l'entorn i l'estabilitat de la població, sinó fer aquest pas cap a l'activitat econòmica de més qualitat de la que parlava abans. No és agafar una màquina al passat. Nosaltres enyorem coses de l'Andorra dels 80 i dels 90 i també dels 2000. És, sobretot, mirar cap endavant. L'Arcàdia està ben viva i alguns la veiem més que els altres. En tot cas, el govern ha parlat d'equilibri. De fet, el discurs del cap de govern es va referir a l'equilibri 10 vegades, i el que tenim és un país que està desequilibrat en tots aquests aspectes dels quals parlava abans. I el que cal precisament és un nou punt d'equilibri, de sostenibilitat, d'empatia, d'equitat, de qualitat de vida, de nova energia i sinergia també a les activitats econòmiques. És a dir, que aquelles persones que es dediquen a l'empresa puguin treure més rendiment. I això el que requereix és una nova centralitat política, una centralitat política alternativa a la que hem tingut fins ara. I sí, estem en un moment de final de cicle. I el que necessitem és la valentia per governar cap a un nou cicle centrat en aquests principis. Parlar d'habitatge i de poder adquisitiu és parlar de les llars, i sense un lloc on establir-se la família, la idea d'una llar també és impossible. Llars, és a dir, l'estabilitat de les nostres famílies, vol dir també la garantia de la nostra identitat com a país, i vol dir també la competitivitat de les empreses andorranes. Les empreses no poden ser competitives si el cost d'arrendament dels seus locals és molt alt, com ens està passant actualment. Almenys la petita empresa andorrana no ho és. La petita empresa andorrana difícilment podrà competir amb grans multinacionals estrangeres. I el que necessitem, què fem? El cap de govern em demana què farem. Doncs el filtre de les activitats ha d'estar al centre. Quan el govern autoritza a la Balma de la Margineda noves activitats amb 400 nous treballadors que consisteixen en el fons en supermercats,
quan vostès estan autoritzant supermercats, activitats comercials de baix valor afegit, per part de persones estrangeres i per part de persones nacionals. Vostès estan degradant la qualitat econòmica del nostre país. Necessitem una aposta decidida per allò que sumi valor afegit per a aquelles activitats que generin salaris més elevats. Salaris més elevats vol dir fer més fàcil pal·liar el problema que tenim actualment amb la seguretat social. La garantia de les pensions passa també per salaris més elevats. Les activitats low cost de persones que jubilaran, que s'acabaran jubilant i que hauran pogut aportar poc a les arques de l'Estat, evidentment és un llast més a l'economia del nostre país. Per què s'autoritzen aquestes activitats? Per què hem acabat tenint el model urbanístic que tenim al país? En el fons és tot una mica el mateix. I ha estat, al nostre entendre, la inhabilitat del govern de dir que no a aquelles persones que estaven interessades a fer el que hem fet fins ara a Andorra, però sense aportar, com deia abans, valor diferencial. L'habitatge de compravenda ha pujat de preu un 38% els darrers 3 anys, xifres rècord a Europa, em sembla que són en Bulgària. A Bulgària han augmentat més els preus. En el lloguer l'augment de preus és del 31% entre el 2023 i el 2025. El més preocupant potser és que l'any en el qual més ha augmentat el preu de l'immobiliari és el darrer any. És el darrer any. És a dir, es va augmentant any rere any i es fa el problema encara més gran. I això es soluciona amb ajudes socials. És a dir, l'assistencialització de la població, quan el govern ens diu que s'han invertit 144 milions d'euros per pal·liar el problema de l'habitatge, el que ens plantegem és per què no s'ha adreçat al problema de l'habitatge des de les causes del mateix. És a dir, limitar la mida del mercat i l'especulació, vingui d'on vingui. Perquè un mercat on la demanda és infinita, perquè es pot invertir des d'Espanya o des de qualsevol altre país del món, Andorra, però l'oferta és finita i molt limitada estant entre muntanyes, és evidentment un país destinat a que els preus augmentin. És evident que s'ha de limitar la inversió estrangera immobiliària. El cap de govern ens deia que està baixant aquesta inversió. Al maig, però, d'aquest any, el govern ens confirmava que el 2025 va augmentar la inversió estrangera immobiliària un 35,6% respecte a l'any precedent, en volum total, un 35%. 514 milions d'euros d'inversió estrangera immobiliària l'any 2025. Això és una barbaritat. I és evident que infla els preus de mercat i, a més en els segments de preus més necessàries per a les persones que volen comprar el nostre país, perquè la majoria d'aquestes inversions no són en béns de luxe, són en immobles, en pisos de 300.000, 400.000, 500.000 euros de preu. Per tant, potser el cap de govern ens pot explicar d'on ve la caiguda del 99% de la inversió estrangera immobiliària de la qual parlava ahir en el seu discurs. En tot cas, l'any 2025 va augmentar, segons la nota que tenim publicada i disponible a l'ESCO per part del Ministeri d'Economia, del Departament d'Estadística. I sí, en moments de crisi s'ha de prioritzar les persones de casa. Li vol dir prioritat nacional, això? Doncs escolti, no hi ha absolutament cap problema. I li asseguro que el meu partit no podria estar més lluny dels postulats populistes de l'extrema dreta espanyola o francesa. No podríem estar més lluny. Però sí, s'ha de prioritzar les persones que ja viuen al nostre país i que vindran a viure en el nostre país els propers anys. I s'ha també, evidentment, de limitar l'especulació. I això passa per evitar la possibilitat de fer benefici si un producte no afegeix valor a la nostra economia. Si s'afegeix valor, escolti, endavant, benvingudes siguin les inversions. La qüestió és que algú que compra un pis el torna a vendre més tard, 2 o 3 anys més tard, sense fer cap modificació al mateix, no l'empresa constructora, que evidentment aquesta ha construït l'immoble i s'ha de guanyar la vida. I ha de fer benefici, i tant de bo faci molt benefici. La qüestió és que la persona que ven i compra, aquesta se li hauria de dificultar molt més
les operacions. Estem parlant de centenars de milions d'euros de beneficis per a aquestes persones que hipotequen en el fons el destinatari final d'aquests habitatges. Segones residències, però sobretot immobles dedicats a la inversió. I en aquest sentit, esperem que el govern concreti la seva proposta d'un nou programa de finançament públic per a totes aquelles famílies que dediquin més del 30% del seu sou a pagar el seu pis. Ens agradarà saber quins són els detalls d'aquest programa públic, però el que està clar és que el govern està gastant-se el pressupost públic per pal·liar un problema que el mateix govern crea permetent que pugin els preus de forma tan desproporcionada. I no és una qüestió d'economia soviètica i de dir quin ha de ser el preu de les coses. És una qüestió, com comentava, de primer prioritzar la gent del país i segon prioritzar en la cadena de valor aquelles operacions que afegeixen valor. Si s'afegeix valor endavant, si es resta valor, no ens interessa aquesta activitat. El cap de govern també es va referir a la seva intervenció als salaris, amb la seva proposta d'incrementar el salari mínim interprofessional al juliol. És una proposta amb la que estem d'acord, que aplaudim. Com hem aplaudit els augments progressius, mesurats, del salari mínim que el govern ha anat fent en els darrers exercicis, com aplaudim també l'increment de les pensions per sota del salari mínim interprofessional, i també la revalorització dels salaris dels treballadors públics. El que ens costa de veure és el com. És la falta d'anticipació i en alguns sentits de mesura també, d'algunes d'aquestes iniciatives. El fet que la pujada de salaris ha estat tan indiscriminada a l'administració pública. Hi havia salaris que havien de pujar una mica més, hi havia salaris que certament no havien d'augmentar perquè ja eren massa alts. I sobre els salaris mínims, el que sí que és criticable, si m'ho permet el cap de govern, és la improvisació d'aquestes mesures. Donem seguretat a les empreses, però anticipant amb temps que hi haurà un augment del salari mínim. És que és una sorpresa per tothom, per nosaltres també que estem aquí asseguts, i per al teixit econòmic també. Sorpresa, es pujarà el salari mínim de cop. És aquesta incertesa la que després perjudica les empreses i fa molt més difícil la seva operativa. El mateix amb les quotes migratòries. Veiem més o menys com està el mercat i a última hora es decideix, al mes d'octubre, de novembre, per al gener següent, quina és la quota general o la quota específica en aquest cas del mercat d'hivern. Necessitem planificació. Això vol dir publicar les quotes amb diversos anys d'antelació. Passar d'un model en el qual el govern consulta les empreses veient el que necessitaran i aleshores treu la quota, a un model en el qual el govern anuncia quina és la previsió demogràfica, econòmica, juntament amb les empreses, de forma negociada amb les empreses, i fa una estimació a 2 o 3 anys vista, orientant també les inversions futures d'aquestes empreses. És que és ajudar al teixit econòmic i és orientar-nos cap a una economia de més qualitat. Nosaltres no volem frenar l'increment, és a dir, frenar les quotes totalment. Evidentment, les quotes són necessàries. El que volem és arribar a una garantia de sostenibilitat demogràfica, com parlàvem abans. Amb el sistema de pensions, quan parlem de les pensions, aquestes mesures que es prenen sovint de forma abrupta no es prenen. És a dir, es pugen els salaris als treballadors. Aquí no hi ha consens polític necessari. El govern ho fa sol, i és una mesura que serà per sempre, però el govern la determina i la executa. El mateix quan es pugen les pensions, l'import de les pensions. Però quan cal una modificació del sistema de pensions que comportarà, amb tota probabilitat, pujar les cotitzacions de les persones que treballen, que pot comportar un allargament, així ho demana Demòcrates per Andorra, de la vida laboral de les persones que treballen, això fa mal, això costa molt més políticament, perquè això perjudica a la gent. És a dir, una cosa és pujar el salari a les persones, que això el govern ho fa unilateralment i sense cap problema, però quan el que cal és, adreçant un gravíssim problema de sostenibilitat del sistema de pensions, crear nous càrrecs,
el govern aleshores el que demana és consens polític. Aleshores ens hem de posar tots d'acord perquè si no, no es pot tirar endavant la mesura. I fins i tot així el govern compta amb el nostre suport per arribar a una modificació que sigui justa. Però en tot cas és un contrast enorme. Nosaltres pensem que ens hauríem d'entendre quan es fixen els salaris, ens hauríem d'entendre també quan es fixen les modificacions del sistema de pensions. Les dues coses, no? Que les dues coses, d'alguna manera, són compatibles. Sobre el patrimoni territorial del que parlàvem abans, el territori, el terreny sent el bé més preuat que tenim com a país i aquesta situació de gran contradicció en la qual hi ha la construcció, que és un sector fort ara mateix a Andorra. S'ha construït, de fet, més que en els darrers 8 anys, els darrers anys. L'any 2024, per exemple, es van autoritzar 432.000 metres quadrats de superfície i és una xifra més elevada que la del 2023 i més elevada que la del 2022, segons les dades d'estadística, són les últimes que tenim. Però, en canvi, no es construeix per les necessitats que sí que té el país. Es construeix habitatge residencial d'alt poder adquisitiu, o més aviat de mitjà alt poder adquisitiu, perquè no són aquestes persones d'altíssim poder adquisitiu que poden arribar a Andorra i finançar amb els impostos un ressorgiment dels serveis públics o una revitalització dels serveis públics. I l'emergència de segones residències i de pisos d'inversió. S'ha construït molt on no s'hauria d'haver permès construir. Ho veiem a la Gonarda, Terres del Nicolau, ho veiem a Empal, 1550 Viles Resorts, moltes de les tragèdies urbanístiques que, si ho recorden, al primer debat d'orientació política els vam oferir. La densitat i l'alçada també, ho mencionava abans, i també l'ordenament dels espais públics, i hem de replantejar també el sistema de cessions. El fet que hi hagi molta més densitat en un país com el nostre, que ens allunyi tant de l'ambient de muntanya, això és perillós. Deia el cap de govern també que s'ha desenvolupat per primera vegada el concepte dels estudis de capacitat de càrrega i en aquest sentit el que ens agradaria dir-li al govern és que encara no els hem vist aquests estudis de capacitat de càrrega. El 2022, en el debat d'orientació política, el govern manifestava que el 2023 es disposaria dels estudis de capacitat de càrrega. Han passat 4 anys i aquests estudis encara no existeixen. S'han fet des dels comuns i entenem que hi ha reticències més per part almenys d'un comú per compartir aquesta informació, però des de Concòrdia sempre hem defensat que són estudis que haurien d'haver estat nacionals des de l'inici. Per una qüestió d'harmonització de criteris, perquè moltes de les infraestructures del nostre país són nacionals. Andorra té un hospital. Andorra no té escoles secundàries, per exemple, a totes les parròquies. Andorra, a nivell de distribució dels serveis, no respon a un criteri parroquial i, per tant, el que necessitem és un estudi nacional. Sembla que finalment el govern accedirà a fer l'estudi nacional, però no es podrà aplicar tampoc aquesta legislatura. On està aquest canvi de model? On està aquest canvi de paradigma del qual parlava el govern? Hem vist, ho comentàvem també abans, l'increment de la població, amb alt volum, alta rotació, les dificultats que això comporten a nivell identitari. Des de l'any 2012 han augmentat en 12.000 persones els habitants totals a Andorra assalariats. I també pràcticament 8.000 comptes propis i residents passius. I en aquest sentit, les paraules del cap de govern, quan deia que hem convertit la qualitat i l'autenticitat en un element diferenciador de país, poden ser un desig a futur, és un bon desig a futur, pot ser fins i tot un molt bon objectiu polític, però ara mateix Andorra no es diferencia ni per qualitat ni per autenticitat respecte a l'economia que aquest país ja tenia l'any 2011. De fet, el model migratori del govern, a nivell de noves propostes, passa per una pauperització, per un empitjorament d'aquestes característiques de model. I això ho veiem amb la contractació a l'origen. És a dir, un model en el qual anem a contractar perquè ja no volem venir les persones del nostre entorn geogràfic més proper, a Colòmbia, després ho farem a Argentina, a Xile,
Miri, benvingudes siguin les persones d'aquests països que opten per venir al nostre país, però que no sigui perquè les nostres condicions són insuficients per captar la mà d'obra necessària del nostre entorn més proper, que no sigui per impossibilitat, per falta de competitivitat de les nostres empreses, perquè els salaris no són prou alts. I tot plegat amb la grandíssima contradicció que significa que el salari mínim per a aquestes persones sigui més alt que el salari mínim andorrà en moltes circumstàncies. Però com pot ser això? Que el govern ens ho expliqui. És a dir, com pot ser que el salari que s'ofereix a les persones que es contractaran amb la quota d'hivern sigui més alt, en molts casos, que el salari que cobren les persones que ja treballen al nostre país? Què volem? Fer fora les persones que viuen al nostre país i reemplaçar-les? És una contradicció flagrant que esperem que el govern adreci. Com adreçar-ho? Doncs modificant la classificació salarial d'immigració. Ens preocupa l'impacte que això té a la nostra cohesió social, el que som com a poble. Un país en el qual el català, com bé diu el govern, ha de ser l'element central de la nostra identitat. I per això està molt bé tenir plans d'acció, però el que necessitem sobretot, senyor govern, és aplicar la llei i l'estabilitat en la població que després ens permeti que la gent que arriba aprengui la nostra llengua, que no hagi de marxar després de 8 mesos. O si ho ha de fer perquè tenim un model que econòmicament és estacional, que la resta de la població sí que gaudeixi d'aquesta estabilitat. En tot cas, totes les enquestes el que indiquen, i ho confirmarà de ben segur l'enquesta d'usos lingüístics, de la qual ara mateix està pendent el govern, és que hi ha una disminució de l'ús social del català en l'oci i també en els comerços. I aquí clarament hi ha una falta de voluntat de promoció lingüística per part del govern. Ens passa una mica amb els monuments. És a dir, l'any 2003 la llei del patrimoni cultural protegia els nostres monuments, però s'havien d'executar els entorns de protecció i per tant calia una delimitació dels mateixos. A dia d'avui no s'han delimitat encara ni la meitat dels elements que culturalment s'haurien de protegir al nostre país. I això evidentment és insuficient, anem tard i a més amb entorns provisionals de 20 metres. L'entorn provisional andorrà és dins del context europeu l'entorn menys restrictiu. És l'entorn en el qual ara mateix es pot construir sense cap protecció. 20 metres quadrats. De fet, són 20 metres quadrats i no 100 metres quadrats perquè el govern, que va ser l'any 2014 o l'any 2015, ho va reduir. És a dir, el govern de Demòcrates per Andorra, aquest govern no, té raó el senyor Espot, però Demòcrates per Andorra va reduir la protecció dels nostres monuments i poc ha fet per protegir-los. Respecte al Museu Nacional, també, un Museu Nacional que és inexistent. De fet, es referia al cap de govern a avantprojectes museístics conceptuals per al Museu Nacional. Avantprojectes conceptuals del Museu Nacional. Zero. Ho diu una de les conselleries generals, és que no s'ha fet res. En realitat no s'ha fet res. I era una de les prioritats que havia anunciat el govern des que es va constituir l'any 2011. En tot cas, si puja la gent que viu al nostre país, puja també el nombre de turistes anuals i els serveis no milloren de forma substantiva, el que això provoca és molt tensionament. Són els problemes que tenen els nostres ciutadans a l'hora de demanar hora al metge. Les esperes de 3-4 mesos per consultes que són absolutament necessàries. Fins i tot amb els especialistes que ja tenim. 3 mesos per al cardiòleg, 4 mesos per un traumatòleg, amb el munt de traumatòlegs que tenim a Andorra. Són circumstàncies inèdites al nostre país. Un exemple que és anecdòtic, però que no es val a dir. He de passar a l'ITV. És impossible trobar hora per a l'ITV en 3 setmanes d'antelació. És una cosa que fa tan sols 3 anys hauria estat inconcebible. És un exemple una mica anecdòtic, si volen, és anecdòtic. Però en tot cas, amb el metge, amb les cues que hi ha a la carretera, a l'hora també de rebre serveis públics de qualitat d'una forma més general, Andorra
ha perdut qualitat i ha perdut atractiu. Afrontem molts reptes que requereixen d'aquesta inversió en infraestructures, entre ells les residències per a la gent gran. Gaudim actualment de 400 places, a les quals s'hauran de sumar les 70 places del bon projecte que el govern ha desenvolupat amb el Comú d'Encamp. Però, en tot cas, necessitem un esforç molt més vigorós en un moment en el qual la generació del baby boom està a punt de jubilar-se. I coordinar les competències comunals, és a dir, a nivell també d'articulació de les competències de l'Estat, necessitem que els comuns i el govern es coordinin més. I això vol dir, sense cap dubte, que algunes competències s'han de dur a terme per part del govern o per part dels comuns de forma coordinada, obligatòriament per llei. Perquè no coordinar les competències comunals, en realitat, és un impost també encobert i és en detriment de la nostra qualitat assistencial. I continuaré després amb la resta de la intervenció. Gràcies, senyor síndic.